El projecte Recuperem Cuina per Compartir és un projecte que neix al Consell Comarcal del Vallès Occidental que té per objectiu la recuperació alimentària. Concretament, el programa consisteix en que tots aquells àpats que no s'han consumit en els menjadors de les escoles de Sabadell es congelen per racions i d'aquesta manera després es poden repartir en famílies associades a Acció Social. En el cas de Sabadell, es treballarà de forma conjunta amb el Rebost Solidari. Crec que fem un pas més en aquesta prova pilot, que és aquesta triangulació entre l'Ajuntament de Sabadell, el tercer sector i el Consell Comarcal. Crec que és una mostra, no?, d'aquesta col·laboració público-privada, però no amb empreses, sinó amb entitats del tercer sector, que en altres aspectes ja ens ha donat bons resultats i que els volem posar sobre la taula. Aquest projecte es va crear l'any 2014 i es realitza a hores d'ara en 12 municipis de la comarca. En aquest temps s'han recuperat fins a 52.000 menjars cuinats, arribant a més de 3.000 famílies. Amb l'adhesió de Sabadell s'assoleix ara un nou pas. Per nosaltres també, esto es una apuesta de largo, si em permeteu la metàfora. Entrem a Sabadell, Sabadell té un potencial brutal, si comença aquesta prova pilot i funcionen aquestes 6 escoles, doncs això és un salt de qualitat i de quantitat també importantíssim el que podem dur a terme. I per tant, nosaltres, escolteu, ens tindreu sempre a la vostra disposició per ajudar-vos en tot aquest procés. Sabem que les arrencades són difícils, però jo crec que ens hi juguem molt. A Sabadell, la prova pilot es realitzarà a l'Escola de la Romànica, Escola Mas Boadella, Escola Can Llong, Escola Pau Casals, Escola Mare de Déu de la Salut i Escola Badruna. Sobre la possible expansió del projecte, des de l'Ajuntament no ho descarten. La idea és que això serveixi de punt de partida per anar increixendo, perquè no és qüestió només de mantenir una prova pilot molt de temps, sinó anar conscienciant a la resta dels centres educatius, doncs, que és un projecte interessant. La prova pilot comença aquest mes de juny i s'espera començar el curs 2022-2023 amb el projecte ja consolidat.